És l'únic cementiri jueu de les illes. Va ser construït ara fa 44 anys i té poc més de 70 tombes. La gran majoria de persones que hi ha enterrades són d'origen anglès, alemany i francès. És la part final de la vida i està, a dins del judaïsme està molt reglamentat i per tant sempre anava molt de cuidado i el cementeri pues, ve a reflexar el que és una comunitat. El ritual marca que el cos ha de ser purificat abans de l'enterrament. Qüestió de neteja del cos, se'ls hi posa una, com una túnica blanca i normalment en els homes se'ls enterra amb un talit, que és el nostre manta d'oració. La senzillesa envolta l'enterrament jueu, sense ornament de cap tipus, començant pel taüt. Fusta de pi, blanca, senzilla i res més. I vas directament en terra i després se tapa i ja està. O sigui, no un nicho, no crematoris, no res de tot això, perquè va en contra de la nostra llei de l'Alajà. Per tant, s'enterra en terra. Totes les làpides són iguals, simples amb el nom del difunt i sense foto, però no es col·loquen fins un any després de la mort amb una altra cerimònia, perquè es considera que el primer any és de dol per a la família. Tampoc existeixen les flors. La tradició jove és posar una pedra, que significa la permanència i eternitat. La flor pues, se marxita, se perd i no res, pues, la tens que tirar. Totes les tombes tenen una pedra, no importa que siguis un familiar o no un familiar, és una espècie d'honor o de record que fas a la persona allà enterrada. La visita al cementeri jueu de Santa Eugènia ens acosta a una religió molt diferent de la cristiana i també desconeguda per molt de nosaltres.